Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? D'acord, ara anem a explicar el teorema de Pitàgores com calcular-lo mitjançant les superfícies. Primerament necessitem un triangle rectangle, és a dir, un dels seus angles tingui 90 graus. Un cop tenim un triangle així, el teorema de Pitàgores el que ens diu és que a al quadrat és igual a b al quadrat més c al quadrat. A equival a la diagonal i b i c als catets. D'acord, un cop tenim això, el que ens diu és que a aquesta A li hem donat superfície, per tant, li hem de donar superfície fent un quadrilàter. D'acord, ara aquest. I ara aquest. D'acord. Vale, sí, ens diu que l'àrea d'aquest és igual a l'àrea d'aquest més l'àrea d'aquest. D'acord. És a dir, aquesta àrea, a veure si tenim àrea, amb aquest també, ens diuen que tots dos tenen una àrea de 9 centímetres. En aquest cas, la unitat serà 9 centímetres quadrats. Aleshores, 9 més 9 és igual a 18. Per tant, centímetres quadrats. Per tant, aquesta àrea serà 18. Ho hem fet bé. Aleshores, com que el que tenim és un quadrat i tots els costats d'un quadrat són iguals, per calcular-ne només la longitud d'un costat, el que fem és fer l'arrel quadrada de la seva àrea. Per tant, l'arrel quadrada de 18 és igual a 4,24 centímetres, que ja no són quadrats perquè ja no és una superfície, sinó que és una longitud.